En primer lloc, el que volia puntualitzar és que no només rebem trucades telefòniques. La nostra central de coordinació és una plataforma que rep múltiples alertes de diferents sistemes mediàtics. Rebem alertes per part a través del correu electrònic, a través dels diferents xats, però sí que és cert que la majoria d'alertes les rebem a través del número de telèfon. Són alertes telefòniques. Anualment estem rebent més de 2.200.000 trucades l'any. Això vol dir unes 6.000 trucades al dia, 6.000 alertes al dia, i de les quals el 40% són alertes que es resolen telefònicament, que no requereixen que hi hagi cap intervenció més enllà del consell o la resolució telefònica per part dels nostres professionals que estan al centre coordinador. La resta, el 55% d'aquestes 6.000 trucades al dia, necessiten que activem un recurs assistencial, ja sigui una ambulància o un helicòpter, per poder atendre el malalt al lloc del mateix incident. Com a motius d'alerta més freqüent, tenim aproximadament un 25%, un quart de les trucades que rebem estan relacionades amb accidents, traumatismes, poden ser accidents de trànsit, caigudes, precipitacions, a l'estiu accidents relacionats amb la platja, a l'hivern accidents relacionats amb la muntanya. I a partir d'aquí, a partir d'aquest 25%, la resta dels motius d'alerta es reparteixen en funció també de l'estat, de l'època estacional en què ens trobem. Per exemple, a l'hivern tenim més percentatge de trucades relacionades amb infeccions, amb febres, amb grips, i durant la resta de l'any, la resta de patologies, com poden ser les pèrdues de coneixement, els dolors al pit, les dificultats per respirar, les intoxicacions, etc., les consultes de nens, les consultes en pediatria, es distribueixen uniformement en percentatges menors al llarg de tot l'any. Mira, la inquietud surt d'un concepte que tenim molt interioritzat al sistema d'emergències mèdiques, que és tractar amb malalties que anomenem temps dependents. Són una sèrie de malalties en les quals necessiten que la primera actuació sigui molt ràpida per tal que el pronòstic i l'evolució del malalt sigui el millor possible. Són malalties en les quals el temps de resposta, el temps de primera actuació és crític, com pot ser l'aturada cardiorespiratòria, l'infart de miocardi, l'ictus, el malalt traumàtic greu. I en aquestes situacions veiem que la resposta que nosaltres donàvem com a sistema no podia garantir que la totalitat dels malalts poguessin ser atesos en els primers minuts en què té lloc la malaltia, per motius obvis, perquè no podem tenir una ambulància a cada cantonada del nostre país. Llavors, a partir d'aquí, hem considerat la necessitat, igual que es fan en altres països i en altres sistemes d'emergències mèdiques, de disposar d'eines, d'ajudes a la població general per tal que puguin desenvolupar uns primers auxilis molt bàsics, però que en moltes ocasions són fonamentals per tal que aquestes persones tinguin més oportunitats, en alguns casos fins i tot, de mantenir-se en vida, que si només esperem a l'arribada d'un vehicle del SEM amb l'equip sanitari. Un exemple paradigmàtic d'aquesta situació és l'aturada cardiorespiratòria. És una mort sobtada que té lloc habitualment a la via pública o al domicili i que el pronòstic d'aquests malalts depèn que se'ls pugui fer unes primeres maniobres en els primers 4-5 minuts en què ha tingut lloc aquesta mort sobtada o aquesta aturada. És impossible que al 100% arribem en menys de 4-5 minuts al lloc de l'incident i per això hem apostat per aquesta estratègia de donar una sèrie de consells a través d'uns vídeos formatius adreçats a la població general, consells molt bàsics per començar les maniobres,
conjuntament amb un suport telefònic per part dels metges i infermers i infermeres de la nostra central de coordinació per tal d'ajudar i anar adequant la resposta al que realment necessiti el malalt que en aquell moment ha patit la malaltia. És una línia nova d'actuació, són unes accions novedoses i encara no tenim resultats concrets. Hem d'esperar uns quants mesos per tal de poder analitzar i identificar exactament tot l'impacte que pugui tenir sobre la població general. En aquest sentit, estem intentant tenir un paper cada cop més actiu, no només a través de vídeos de primers auxilis que poden ser visualitzats a les sales d'espera dels diferents dispositius sanitaris d'urgències de Catalunya, sinó que també estem intentant engegar projectes conjunts amb altres institucions, com el Departament d'Interior, el propi Departament de Salut, i aprofitant les xarxes socials, ja sigui Twitter, Facebook, Instagram, per tal d'intentar tenir una presència cada cop més transversal amb l'activitat multimèdia que la gent actualment està acostumada a disposar.